Soc la Juliet McCardle, coordinadora d'anglès d'Escoles Fred de Calella, i aquest és el nostre projecte de teatre en anglès. Quan fan teatre, els nens es preparen molt bé el guió, assagen amb la mestra cada setmana i després preparen tot el que necessiten per al dia de l'actuació. I el dia de l'actuació estan molt motivats i disfruten molt fent la seva obra per als seus companys. A long time ago, a crocodile beat of Hook's hand with his watch. Look, that's Captain Hook's ship. Tell Peter Pan to come and get me! Yes, Hooligan, tell him! We are going to kill you! El nostre objectiu aquí a Freta és que els alumnes aprenen de forma natural, que estiguin motivats, que puguin anar al món real i tenir el nivell d'anglès que realment ho necessiten. A batxillerat també aprofiten per fer el treball de recerca en anglès. Good afternoon, my name is Paula Nogueras and this is the presentation for my research project which is about the evolution of advertising. La resposta de l'alumnat és molt positiva, especialment quan veuen que realment anglès és important per la vida real, per anar al món laboral, per estudiar i per viatjar.